L'actuació de Pere Seda a l'Esbort amb l'Hereu Riera acompanyant la presentació de la nova temporada de Figueres Cultura, un acte que s'ha refugiat de la pluja a l'interior del teatre i que ha reunit un nombrós públic damunt l'escenari. I és que la cultura a Figueres genera moltes altres sinergies. Porta públic de fora a la ciutat, posa en valor Figueres, ens prestigia i, per què no dir-ho, també genera activitat econòmica en altres sectors. La programació teatral de Figueres Escena inclou noms propis com Ramon Madaula, Vicky Luengo, Pere Arquilloé o Àngel Llàcer. Tindrem el musical del Petit Príncep. Ens fa molta il·lusió perquè començaran la gira a Figueres. La veritat és que ara que de Goi de Gom ha anunciat que plega, tenir un musical doncs, ens fa molta il·lusió i més aquest que fa molt de temps que li anàvem al darrere i ho hem aconseguit. Faran un total de 3 funcions. A banda d'aquesta proposta tindrem propostes de teatre, tindrem una comèdia, com sempre habitualment tenim, que és l'espectacle Conqueridors d'en Ramon Madaula, en el qual, a banda d'aparèixer ell, també hi actuen altres cares conegudes com en Roger Coma o la Mònica Claenzel. L'apartat musical hi aportarà noms com Clara Peia, Chicuelo o el cantant de Sant Creit Quim Mandado, a més del Pot Petit. El Museu de l'Empordà, que prorroga l'exposició dedicada a Adrià Siurana, en prepara una sobre els 50 anys del Museu Dalí, una efemèride que també té presència a la programació de la biblioteca. Doncs us proposem 3 nous clubs de lectura. Un sobre la lectura de la vida secreta de Salvador Dalí, que estarà conduït per en Josep Playà, gran expert en Dalí, que consistirà en una trobada mensual, però abans hi haurà una xerrada amb pautes per a la lectura d'aquest llibre. I tancarem l'any expositivament parlant amb una exposició que dediquem als 50 anys del Teatre Museu Dalí, comissariada per en Josep Playà, i que ens parlarà una mica de la comunicació des d'abans de la inauguració del Teatre Museu Dalí fins als últims anys de vida de Salvador Dalí. Ens hem abocat molt amb aquests 50 anys del Teatre Museu Dalí. Fixeu-vos que és una commemoració que té moltes potes. L'altre dia vam presentar el que seria la festa més social, la festa més de la gent, de la ciutat, però per altra banda tenim una reflexió intel·lectual a través de l'exposició que està preparant el Josep Playà, que hi haurà una publicació que recollirà tota aquesta investigació i recerca a l'Escorxador i estem reflexionant de quina manera ha transformat Figueres la creació del Teatre Museu Dalí des d'un punt de vista urbanístic, des d'un punt de vista cultural i també econòmic. Això és innegable, no? Els abonaments i entrades pels espectacles es posen a la venda aquest dijous al vespre, des de les 7 a les taquilles del teatre i a 7:15 per internet.